La circulació del carrer Sant Bartomeu de Torelló tornarà a ser de pujada. Després de nombroses peticions i unes valoracions per part dels comerciants i els veïns i veïnes de la zona, l'Ajuntament ha decidit canviar el sentit de la marxa en direcció pujada a partir del 19 de novembre. Un carrer estret del centre de la vila que es va canviar de direcció per reduir-ne el volum de trànsit. Bueno, jo penso que està molt bé que ho tornin a canviar, ja que molta gent ha deixat de passar pel centre del poble i vulguis que no... Això el comerç ens afecta a tots, no? No hi ha cap comerç en aquest carrer, hi ha només una pastisseria i un barber. O sigui que això que diuen que els comerciants es veuen perjudicats per la direcció del carrer, jo no ho acabo de veure i realment s'ha pacificat moltíssim el trànsit. Les queixes del nou sentit de circulació provenien de la volta que s'havia de donar en cotxe per sortir de Torelló. Les reclamacions es van sotmetre a votacions i el resultat va sortir favorable al sentit original del carrer Sant Bartomeu. Va votar i els veïns, per majoria, van decidir que la direcció era la d'abans, correcta, cap amunt. Tal com era abans, estava bé. El que ho va fer es va equivocar. De pujada, no pas ara de baixada. Sí, sí. Jo he vist aquí el carrer Sant Bartomeu i a mi m'agrada més com està ara perquè quan passaven els cotxes amunt passen amb molta velocitat i és un carrer molt estret i llavors em sembla que és molt perillós. Ara és veritat que es fa una mica de volta per sortir del poble, però és molt més agradable pels veïns, veus moltes famílies que baixen caminant amb els nens pel carrer. Per tal de garantir una velocitat reduïda, pel carrer Sant Bartomeu ja s'han iniciat els tràmits administratius per instal·lar un radar que sancioni els vehicles que hi circulin a massa velocitat. Mentre no hi hagi cap radar sancionador, s'hi col·locarà un radar pedagògic per informar i conscienciar els conductors de la velocitat a què circulen.